Hola a tothom, anem a fer un petit exercici que ens ajudarà a visualitzar un dels processos que s'utilitzen més a l'hora de dibuixar amb Krita i també veurem algunes de les seves eines principals. Primerament anem a obrir un nou document. Podem obrir tal qual està per defecte, ja que tenim la mateixa definició que el monitor en el que estic treballant, i ja tenim el document en blanc per començar a dibuixar. Aquí a l'esquerra tenim el que és la caixa d'eines, on trobarem la icona dels pinzells, que cada vegada que vulguem dibuixar haurem de seleccionar el pinzell que nosaltres volem aplicar. En aquest cas podem escollir un llapis normal, veieu que hi ha diverses configuracions, aerògraf, gomes, etc. Bé, i ara tenim un llapis. Si ara dibuixéssim, ja tindríem el pinzell, diguéssim, que hem escollit. Aquí dalt tenim l'opacitat del pinzell i la dimensió. Les dimensions del pinzell també es poden regular prement la tecla majúscula i el botó esquerre del ratolí arrossegant. Veiem que es fa més gran o més petit. I aquest seria el sistema de treballar del pinzell. També tenim, per exemple, l'eina de deformació, que és una eina de les que també utilitzarem per fer aquest exercici. Per exemple, si cliquem l'eina, veurem que podem deformar, escalar, proporcional, prement la tecla majúscules, o bé rotar, veieu que canvia el cursor segons la posició que té, si s'acosta o no al control de l'eina, i quan surt aquest símbol vol dir que pot rotar. També podem canviar, per exemple, el centre de rotació o moure. Moure ens posem a l'interior i movem. I quan ho tenim, intro i ja tenim. També treballarem amb les reserves. Les reserves serveixen per delimitar una àrea en concret. Per exemple, anem a fer una reserva. Com hem fet abans, per deformar, per exemple, podem fer una reserva. També per dibuixar i delimitar el que no volem pintar. Per exemple, si pintem aquí, veurem que només se'ns pinta a l'interior de la reserva. Per treure la reserva només caldrà que cliquem també qualsevol eina de reserves, cliquem a fora i ens desapareix. O bé, des de seleccionar, deseleccionar la selecció. També utilitzarem el que són les capes. El tema de capes, per la persona que no ha treballat mai en un programa d'edició d'imatge amb capes, diré que és una eina que s'utilitza molt i serveix per anar obrint nous passos o fent nous passos en el dibuix sense necessitat de fer malbé el que ja s'ha fet. Per exemple, aquí tindríem la capa de fons amb tota aquesta intervenció que hem fet ara, i si no la volem fer malbé, creem una nova capa, que ho farem per aquí baix, aquest és el símbol més aquest d'aquí, i podem pintar a sobre, podem pintar d'un altre color, per exemple, pintem, i d'alguna manera estem tatxant el que hem dibuixat abans. Bé, doncs, realment no és així, perquè si fem invisible per aquí l'ullet aquest, on podem fer invisibles les capes, veurem que estem mantenint la mateixa capa d'abans. De manera que és un sistema que per fer alguna similitud podríem dir que és com si utilitzéssim uns papers apilats, transparents, que ens ajudaran a anar avançant en aquest dibuix sense fer malbé el que tenim a sota i a visualitzar el que a nosaltres ens interessi més. Bé, doncs entenent més o menys a grans trets el que és això de les capes, ja podem anar a fer aquest exercici que serà realitzar una bola de billar. Anem a borrar això. Això es pot borrar fent una reserva i amb la tecla de retrocés. Hem borrat el que estem treballant a la capa aquesta de dalt no l'hem borrat, per tant la podem borrar des d'aquí i ja està. I ara ja tenim la capa de fons i podríem començar ja aquest exercici. Bé, per fer la bola de billar, que és un exercici senzill, farem el procés que se sol fer amb la majoria de dibuixos.
Anem a fer una capa nova i aquí dibuixarem el que és la bola. I això ho farem amb l'ajut d'una reserva i la tecla majúscules. Anem a fer la tecla majúscules, ens ajudarà a fer l'esfera proporcional i correcta. Un cop la tenim la podem pintar ja. Això ho farem amb l'eina d'aerògraf. Es pot fer amb d'altres eines, com per exemple el bot de pintura, però en aquest cas utilitzarem l'aerògraf i també utilitzarem l'opacitat a tope i una mida més o menys gran. Anem a pintar. Ja tenim una bola vermella. Continuem, per exemple, amb el proper pas, que podria ser l'àrea on anirà el número. Això ho farem també amb una reserva, reservant allà on creiem nosaltres que pot anar el número. La resituarem amb l'eina de modificació, una mica centrada, ja ho tenim, intro, i la pintarem també amb un color més clar, blanc, potser ben bé blanc del tot no, però gairebé blanc, ja ho tenim, i anem diguéssim, avançant amb el que és el dibuix. Ara podríem posar el text, el número, això ho farem amb l'eina de text, que la tenim aquí dalt de tot, que si la cliquem i li indiquem l'àrea on volem el número, ens sortirà aquesta finestra amb un text de mostra on haurem de substituir-lo pel text que nosaltres volem. En aquest cas un número, el número 7, seleccionem el text, ara li diem que desi perquè actualitzi, veiem que és petit. Un cop seleccionat el text podrem canviar-li la mida, diem 45, desar perquè actualitzi, molt bé, podem una mica més gran, diem 50, anem a provar un altre tipus de lletra, per exemple, una que tingui serifa, potser seria més adequada, fem una mica més gran encara, ara diem 60, millor. Ja el tenim, tanquem, utilitzem també una altra vegada l'eina de modificació per moure'l i ja tindríem el número mogut. Un cop arribat a aquest punt, continuem. Per exemple, hauríem de donar volum aquí i això ho farem amb ombres. Crearem una capa nova on donarem l'ombra a la bola, així li traurem el volum. Per això el que farem serà fer una reserva una altra vegada utilitzant la vareta. La vareta serveix per seleccionar els píxels de les mateixes característiques d'una àrea determinada, en aquest cas el color vermell. Ja ho tenim. Això sí, ens hem de posar en la capa del color. Ara ja podem anar una altra vegada a la capa de l'ombra i agafem l'aerògraf amb el color negre i un pinzell més aviat gran per fer una ombra progressiva i uniforme amb molt poca pressió per tindre més control i ara es tractarà d'anar donant l'ombra allà on li convé més. Per exemple, si la llum ve de dalt, a baix serà molt més acusada i ja tindríem l'ombra. També podríem donar-li una ombra al terra, per exemple, això ho podem fer a la capa de baix de tot, a la capa de fons, amb el mateix aerògraf, traiem la selecció i agafem l'eina d'aerògraf, potser cal un pinzell més petit, una mica més d'opacitat i aquí podem fer-li l'ombra del terra. De vegades és millor passar més vegades i no donar-li més opacitat, així l'ombra queda més uniforme. Bé, ja tindríem l'ombra i la bola pràcticament acabada. Només ens caldria potser per donar-li una mica més de realisme o un reflex del que podria ser el focus de llum. Per això anirem a dalt de tot, crearem una capa nova
farem una reserva del que podria ser aquest focus de llum, el resituem també amb l'eina de modificació, per exemple, el podem moure, rotar-lo una mica, quan creguem que ho tenim, ara podria estar bé aquí, i amb l'aerògraf, una altra vegada, amb color blanc, amb una mida gran, per fer diguéssim, un degradat coherent, i li donem el que és el brillo. Bé, i això és tot. Espero que aquest vídeo us serveixi i que acabeu de passar un bon dia.